L'àrea de joventut de l'Ajuntament de Vilablareix s'ha reunit amb els joves del poble per tal d'encarar el projecte per construir un skatepark. En aquesta reunió, els joves van traslladar a la regidoria quins mòduls del nou skatepark volen que es comencin a desenvolupar d'una forma més immediata. I a partir d'aquí, l'equip de govern estudiarà la viabilitat del projecte per un futur pròxim. Doncs avui ens ha ensenyat el plan que vam dissenyar nosaltres a la primera reunió i doncs, bueno, aquest plan ocupa 31 metres, 5,2 de llarg i cap a uns 10 metres d'ample. Sí, 15 més o menys. I doncs té bastantes, bueno, té rampes variades, que hi ha rampes per saltar, per blindar, i bueno, doncs nosaltres estem orgullosos de que veiem que el nostre projecte va avançant. I és adequat per tothom. Sí. I sobretot el volem ficar en una zona que no molestem. Els joves del poble han estat els encarregats de dibuixar el projecte de l'skatepark. Aquesta està la darrera reunió d'un seguit on els joves s'han implicat amb l'àrea de joventut per tal de treballar i tirar-lo endavant de forma conjunta i consensuada. D'aquí